In una generació, per exemple, havia idea de fer un hostal i de fer una granja qua. Pendent 30 anys, 40 anys davant, el món guardava el buest per fer l'hostal o per fer l'estable. Donc guardava els garrits, guardava els castanyers que anaven bé per fer la xarpanta, per fer el plancat, per fer les finestres, les portes, no sé què sigui. Quan poseu el vestiment, havíeu pràcticament tot el buest de previst, havíeu d'anar a ocupar 4 garrits pel bosc, 3 castanyers al fons del cumbo, i així, havíeu tot vist davant que no mancava. El món utilitzava el que havíeu sur plaça, perquè havíeu pas el moment la muller del robo del vent, i m'havíeu per temps per crompar. Havíeu el que havíeu, fèieu. De planta de castanyer, van haver de sur país el segalà, n'hi ha per tot. Més sul cas hi ha per una xarpanta de castanyer. He vist la xarpanta de figura, no l'he vist, d'un hostal. M'hem trobat l'estable, si voleu, l'estable, la dimensió de la xarpanta que havíeu. L'aure feia 7,50 m, 7,60 m, la granja en fora feia 7,60 m, perquè els arbres que havíeu feia poc 7,60 m.